Pues enguany, seguint la línia d'atenció i cura dels nostres majors, hem pensat ampliar l'arc d'actes, a part augmentant activitats que fins ara en el programa, en el butlletí, no figuraven. O sigui, ara tenim activitats com en què des que estaven els viatges culturals, les actuacions de teatre cultural que també anaven molta gent, i a més hem incorporat certes activitats com la carrera de la cursa de la dona, com altres com deports també. Hem posat uns tallers de tennis per a la gent que encara estiga capacitada i que tinga ganes de practicar tennis. També l'Ajuntament ofereix aquesta proposta. A més, tenim també reunions, encontres amb l'alcalde. A banda d'això, pues, intentem fer tallers de cuina. Després també tenim els passejos saludables que infundim, diguem que tenim cert interès, perquè no n'hi ha res com manejar les cames, com diuen, però sobretot per als majors. Perquè si nosaltres posem en marxa la Junta és perquè el nostre interès és el dels ciutadans. No tenim cap altre interès que el benestar de tots els ontinyentins i ontinyentines. Per això jo crec que deuen d'apuntar-se